Bona nit. Com ja sabeu, fa unes quantes setmanes que Televisió Cardedeu no us pot oferir el Cardedeu informatiu. Els problemes econòmics que arrosseguem fan perillar la continuïtat de la nostra tele. Per això us demanem la vostra ajuda. Tot el que heu de fer és fer-vos socis de la primera televisió comunitària de tot l'Estat. Per només 6 euros al mes podeu ajudar a salvar la nostra tele, la tele de Cardedeu. Entreu a www.rtbc.cat i sumeu-vos a les més de 20 persones que ja ho han fet en les darreres setmanes. Ara ja som 150 socis, però el nostre objectiu és arribar a 350, així que esperem que ens hi ajudeu. Mentrestant, no us deixem orfes. Cada setmana parlem de l'actualitat del nostre poble a través d'aquesta tertúlia que us oferim dilluns rere dilluns. I també, ara darrerament, intentem gravar alguns dels actes i activitats que hi ha a Cardedeu durant el cap de setmana per no perdre aquest arxiu històric audiovisual de més de 30 anys que tenim a Cardedeu. Aquesta setmana, en concret, us oferim la presentació del Festival de Música, la inauguració de l'exposició, de l'última exposició del museu, de l'artista Amèrica Sánchez, i l'activitat Els artesans de casa. Bé, doncs comencem aquesta nova emissió de Ràdio i Televisió Cardedeu amb el Borregos i Carquinyolis, la tertúlia d'actualitat dels dilluns. Avui tenim 4 nous tertulians amb els quals parlarem dels temes d'actualitat d'aquesta setmana. I a més, també com us dèiem, doncs, en els últims dies intentem anar a cobrir alguns dels actes de Cardedeu. Aquesta setmana, com us dèiem, amb la inauguració de l'última exposició del museu d'Amèrica Sánchez, la presentació del Festival de Música de Cardedeu, que va ser tot un èxit de públic, i també l'activitat que es va fer a la biblioteca, que es diu Els artesans de casa. Veiem, doncs, un resum d'aquestes activitats i després comencem a entrar en matèria amb els nostres tertulians. Retalls de fotografies, de diaris, de llibres, de revistes i pintura, làmines iconogràfiques que representen el món del dissenyador Amèrica Sánchez. Divendres passat, al vespre, es va inaugurar l'exposició permanent de fotomuntatges d'aquest argentí al Museu Arxiu Tomàs Bellvei. L'autor va presentar la seva col·lecció de 66 peces que s'exposarà fins al 2 de juny a la planta baixa del museu. El grafista va arribar a Barcelona el 1965 quan no hi havia escoles de disseny i assegura que la seva formació ha estat totalment autodidacta. Iconografia moderna és un recull de les obres que Amèrica Sánchez ha estat elaborant durant 5 anys. Entonces empecé a recopilar imágenes, a seleccionar imágenes de catálogos, de revistas, de folletos, en láminas, todo el material que yo veía interesante que podía ser, empecé a recortar pedazos de elementos que me parecían interesantes. Se van agrupando y van saliendo imágenes que con el tiempo se van transformando en unos iconos muy relacionados con, más que con respuestas, con preguntas. Pel dissabte 4 de maig, el museu ha programat el taller Fem un collage, una activitat familiar per aprendre a fer fotomuntatge amb imatges de revistes i papers de colors. Durant la presentació de l'exposició es va anunciar també la preparació d'un taller en el futur amb l'autor per gent adulta. La Fira de Música de Cardedeu va ser inaugurada aquest divendres passat al Centre Cultural amb Home, d'Esther Condal. Home és la casa, l'espai íntim que algun dia es va habitar, i també és el títol del nou i primer disc d'Esther Condal. N'Esther estava acompanyada d'un piano elèctric, d'un contrabaix, un saxo, una bateria, una guitarra i un vibràfon. Beauty lives on, you live.
Esther Condal és una mezzosoprano de Caldes de Montbui, que juntament amb els seus 6 Beautiful Boys varen tocar totes les cançons del seu últim disc i una última cançó per la gran aclamació del públic present a l'esdeveniment. Això sí, sempre al ritme de jazz. Aprofitar el matí de dissabte d'una manera diferent era el que ens proposava Esther Martínez a la Biblioteca Mar de Vilalba amb el seu taller de patchwork. El patchwork és una tècnica de costura que consisteix en cosir diferents trossos de teixit per acabar formant una altra peça. En aquest taller, l'objectiu era fer una senyora, un treball no gaire difícil per a aquelles assistents que encara eren principiants. Farem el vestidet. El material necessari per fer-la era fils de cosir de colors, trossos de tela, un paper especial per a dibuixar-hi i una planxa. Aquestes eines els proporcionava la mestra del taller. Les participants només calia que portessin la seva caixa de costura. Amb tot el material preparat ja podien començar. En primer lloc, havien de calcar el dibuix al paper i després retallar peça per peça cada part del cos. Seguidament, es triava el tros de tela que es volia fer servir i es planxava perquè es pogués enganxar la tela. Un cop fet això, ja només quedava posar fil a l'agulla i començar a donar forma al dibuix principal. Bé, doncs comencem a entrar en matèria ja en la nostra tertúlia, el Borregos i Carquinyolis, i evidentment el primer que farem serà presentar els tertulians d'avui. N'hi ha dos que repeteixen i dos que s'incorporen avui. Una de les que repeteix és la Carme Homs. Carme, bona nit. Bona nit. La coneixereu els que freqüenteu la Biblioteca Mar de Vilalba, que ara veiem en aquesta activitat d'aquest taller que es va fer l'altre dia. També ens acompanya una altra que també repeteix, que és la Clara Armengol. Bona nit, Clara. Bona nit. La Clara és periodista, treballa a Vallès Oriental Televisió i és sòcia i col·laboradora de Ràdio Televisió Cardedeu. I els dos que s'incorporen són avui dos homes, el Rafael Mas. Rafael, bona nit. Molt bona nit. També el coneixereu per la llibreria que regenta, el Compàs, i perquè és membre també de la Unió de Botiguers. I finalment ens acompanya també el Dani Baró. Bona nit, Dani. Hola, bona nit. Bona nit. També molts de vosaltres el coneixeu perquè, bé, doncs és una persona que ha estat molts anys vinculada, vivint al nostre poble i molt vinculada a moltes activitats del nostre poble. Bé, en primer lloc, m'agradaria que comencéssim parlant d'un dels temes que ha portat més cua en les darreres setmanes, perquè ja fa setmanes que ha esclatat aquest conflicte entre l'Associació de Jubilats i l'Ajuntament de Cardedeu. Se n'ha parlat molt i sembla que encara està una mica lluny d'estar tancat. Aquesta setmana passada, de fet, l'alcaldessa Calamanda Vila va sortir al pas de la polèmica per donar suport al regidor de Serveis Socials i Gent Gran, Jordi Abad. Per fer memòria, el gruix del problema recau en les crítiques a la gestió del casal de la Gent Gran. Des de l'any 2005, el casal el gestiona directament l'Associació de Jubilats de Cardedeu, que rep més de 26.000 euros de les arques municipals per gestionar totes les activitats que fan durant l'any. El regidor Jordi Abad s'ha mostrat descontent amb la gestió d'aquests diners públics i ha demanat una auditoria externa. Això va fer enfadar molt l'associació, que es va reunir amb la resta de l'equip de govern, en especial amb el regidor d'Hisenda Pere Freixas, que els va assegurar que no s'havia encarregat cap auditoria. Aquest desmentit va provocar que Jordi Abad presentés la dimissió. L'alcaldessa no li va acceptar i en última instància ha fet aquest comunicat en què li dona suport, com ha fet, diu, amb tots els regidors del seu equip de govern, tot i que no parla de cap auditoria. Per tant, no sabem encara ben bé què passarà amb aquesta famosa auditoria. Hem de dir que Televisió de Cardedeu s'ha posat en contacte amb l'Ajuntament i amb l'Associació de Jubilats i amb dues parts s'han volgut abstenir de fer més declaracions. Un tema espinós, ho sé, però no sé si estàveu gaire molt al corrent de tot el que ha passat, dels detalls o no. Però, en tot cas, quina reacció us ha suscitat doncs, tota aquesta polèmica entre el casal de la Gent Gran i l'Ajuntament de Cardedeu? Home, a mi em sembla que
demanar una auditoria no entra dins d'un paràmetre molt... És normal, no? Són uns diners que provenen de l'Ajuntament, per tant, voler saber com es gestionen aquests diners és normal. Em costa entendre que hagi provocat tot aquest clima tan tens. Bé, jo penso que aquí el que s'ha de mirar i el que costa entendre és, o partint de la base de que hi ha un grup de gent que entenc voluntaris, com són tot el grup de jubilats, com a tantes altres entitats que hi ha en el seu poble, i que això estigui en discussió a la bona gestió. No? Evidentment es pot gestionar més bé i més malament, però trobo que fa massa temps que passen masses coses al poble que sempre que hi ha... no acaba d'haver-hi una bona entesa, no?, institucional i amb les entitats. Carai, les coses, si realment hi ha alguna cosa, hi ha d'haver la suficient confiança, penso, de part de les autoritats, que ja tenen també prou feina per gestionar i per fer aquestes coses, i parlar francament amb les entitats, i no arribar a aquests extrems. No? Tu tens una gestió en la qual és d'admirar que hi hagi algú que dediqui el seu temps a gestionar un casal de jubilats, a gestionar un pressupost, amb tot el que representa, i que perquè sobre això et porti uns maldecaps que no es vol ni cap de les dues parts. No? Jo penso que el problema principal està aquí. Per què arribem a aquests extrems d'enfrontament, quan el principal seria dir, escolti'm, senyors, vostès gestionen això? O sigui, com a gestors no hauríem de tenir cap problema perquè ens auditin o perquè ens revisin. És més, com en nosaltres des de la meva botiga, a qualsevol entitat, quan presenta i demana una subvenció, tens una auditoria que és l'Ajuntament, et diu, bueno, vostè demana aquests diners, quines factures justifiquen tot això? I tu ho presentes i ho justifiques i has de tenir la suficient confiança que per... no hi ha res a amagar, escolti, això és el que hem fet, amb això ens ho hem gastat, amb aquestes activitats, i ja està. A partir d'aquí, per l'altra banda, també hi hauria d'haver la suficient transparència i tranquil·litat per poder dir, escolti, jo això no ho veig clar, puntualment això, m'ho pot explicar bé? Aleshores, el que no entenc és com podem arribar a un extrem. I si arriba el cas que allò s'explica i no és clar, escolti'm, doncs creiem, com que des del punt de vista que nosaltres tenim l'obligació de gestionar aquests diners públics, que hauríeu de fer una altra manera, potser simplement per les formes, no per res més. I a partir d'aquí el que costa és pensar com pot ser que sempre acabem amb un conflicte, no? Quan l'important seria resoldre les coses amigablement, de bon rotllo, no? Per tot com ha anat aquesta polèmica, que jo tampoc l'he seguit molt de prop, he mirat el 9-9 a veure què n'explicaven i això, però sembla doncs, que és per les... que part del problema és el que diu el Rafel, no? Per les formes i per la mala relació del casal amb el regidor, cosa doncs inaudita, no? Perquè, a veure, si tu amb el regidor que et correspon i et portes tan malament, alguna cosa falla i evidentment que responsabilitats sempre són compartides, però carai, la feina del regidor potser és que el casal dels jubilats funcioni i hi hagi bona maror i no hi hagi mala maror. Si hi hagués la prou confiança, la prou bona entesa o la fluïdesa que hi hauria d'haver-hi, potser quan es demana una auditoria o quan es demanen amb què us heu gastat els diners, que és lògic perquè són diners públics de tots, no hi hauria aquest d'això, no? Si no tinc mal entès, tant el casal del jubilat com l'altre, quan presenten la justificació han de presentar les factures. Ja. Clar, home, és que perquè et donin una subvenció, saps? Hi ha algú a l'Ajuntament que fa audita... De totes maneres, aquest conflicte també deixa un altre conflicte al descobert, i és què passa amb l'equip de govern. Perquè, clar, el que no és normal és que un regidor digui una cosa, l'altre en digui una altra, un dimiteixi, l'alcaldessa digui que no... A veure, a un govern no pot haver-hi aquesta poca entesa, vull dir, una poca entesa amb les entitats és un problema, però entre els mateixos membres de l'equip de govern, per molt que siguin de partits diferents, a veure, el poble s'ha de governar amb claredat, i si entre ells no s'entenen, no ho sé. Dani? És que tampoc estic gaire informat sobre el tema, jo el que puc comentar, estic bastant d'acord amb tot el que dieu, però clar, que els jubilats han passat una guerra, han passat una postguerra, i que els hi vinguin posant en dubte la seva gestió, sempre tenen tendència a ofendre's, és normal. I en qualsevol cas,
No ho sé, no acabo d'entendre la polèmica, perquè si són una associació i en teoria estan obligats a auditar-se no una auditoria oficial, sinó simplement presentar els comptes per poder demanar o renovar subvencions, no s'ha fet això els altres anys? És el que em pregunto. Sí que s'ha fet, de fet, és un dels temes que apareix, doncs és la feina de la interventora, que sembla ser que en alguns dels informes ja s'havien presentat alguns informes no prou correctes, és a dir, aquí hi ha alguna cosa que s'ha d'acabar de justificar millor perquè no s'havien fet alguns informes desfavorables. I això que més que menys li ha passat a qualsevol entitat del poble, ja siguin qualsevol entitat cultural que presenta les subvencions, que falta un paper, bueno, es presenta, es busca i s'intenta solucionar. Perquè què gestiona exactament el casal dels jubilats? El casal com a tal? El casal i totes les activitats. Totes les activitats. I la subvenció és de 26.000 euros. Per fer totes les activitats. I tot això els compten tots els balls que fan, tota l'assistència que donen. Bueno, que hi ha moltes més activitats a part dels balls, clar. No, president, jo trobo una misèria. Jo trobo una misèria en quant a quantitat, sí o no? El consum pur i dur de l'edifici, de les despeses... No, en tot cas, si els comptes no estan clars, és ens assentem junts i mirem quin és el problema. O sigui, per què? És a dir, què passa? Vull dir, com dius tu, no? Vull dir, falta un paper o aquí no s'acaba de quadrar, perquè vés a saber, perquè a vegades ja es fa, no? Que si ho quadro per aquí, ho quadro per allà, us assenten junts i ho solucionen. Però, a més, es van obligar a convocar una assemblea, no?, per escollir una nova junta, que em sembla que va tenir 19 vots, mentre la Junta sortint, que es va tornar a presentar, va tenir com 200 vots, no? 216... Vull dir que tampoc va anar bé això de convocar eleccions i intentar que hi hagués un nou president. Els jubilats van apujar la Junta que hi havia, no? Home, unànimament pel que es veu, no? Si hi ha uns estatuts, que aquests estatuts són per quan les coses van malament, perquè quan les coses van bé, ni els estatuts ni les normes, tot va bé, no? I si arriba un moment que tu tens una entitat i et diu, home, doncs els estatuts diuen que s'ha de fer una renovació de junta cada 4 anys, i llavors, no sé si és el cas, però hi hagués com una mena de consens no escrit que si ningú es presenta en res, doncs mira, anem prorrogant. Els estatuts sí que efectivament demanaven eleccions i per això sembla ser que el regidor també va pressionar perquè es complissin els estatuts, la Junta es va justificar dient que efectivament no hi havia ningú que volgués prendre la llengua. I aquest senyor que es va presentar, diguéssim, que va tenir 19 vots, quan va decidir que es volia presentar? Això ho sabem o no? No et sabria dir ara. Ho dic perquè va tenir només 19 vots, el pobre, no? Vull dir que tampoc no devia tenir molt. El que seria bo destacar, i suposo com a casal de jubilats i amb totes les entitats, és la feina que fan, també, com a valor afegit. No tot es pot quantificar numèricament, que això ha d'estar molt bé, i com més bé ho tinguis, menys problemes et donarà i menys dedicació. Clar, però és que si no els hi valora el mateix regidor de gent gran... Però tu tens un casal de jubilats, que jo no sé si vosaltres... Quina imatge tenim d'un casal de jubilats? Pot ser allò, anar a jugar al domino... Quina imatge en tenim? Perquè això també és una altra cosa. Clar, això és un casal de jubilats, però un casal de jubilats... Qui acusava aquesta junta deia que es comportaven gairebé com un club privat, i aquesta és una altra qüestió que dius, quina imatge tenim, no? Aquest casal dels jubilats, no tinc mal entès, no ho sé, segur que organitza un cicle de conferències, parlen escriptors, fan debats, en sortides, això és valorable. I si han votat 200 persones, o 219 en aquest cas, vol dir que és participatiu, perquè si no ho votarien quadregat. I que ara està obert, i que el casal dels jubilats hi ha d'haver opció a tots, i tu t'has passat la teva vida a treballar, la teva il·lusió és passar les tardes... Passar les tardes jugant al dòmino amb els amics és perfecte i és legítim i està molt bé. Però si fan moltes més coses, però si fan viatges... Però si fan moltes més coses i organitzen, també s'ha de valorar, perquè tot el que parteixi d'aquí, de l'estereotip aquest que hi hauria de casar la jubilat, carai, xapó, no? Que la gent puguin i tinguin inquietuds i que tinguin necessitats i que siguin la gent gran la que porti un cicle de conferències a Cardedeu, quan segurament podria dir, el més normal seria que vingués per part d'altres estaments i no del casal de jubilat, doncs carai, això també té un valor, no? I això s'ha de valorar, i ara s'ha de valorar i s'ha de dir, això està molt bé, i si hi ha algú que no, també s'ha de dir, i punt. I aquí hauria d'haver... El comunicat de l'alcaldessa anava en aquesta línia, no?, de valorar el que efectivament l'associació de jubilats voluntàriament fa, no?, totes aquestes activitats que fa, però dient... s'ha de fer amb rigor, i per tant, si hi ha alguna cosa que no és prou rigorosa, doncs s'ha de... Però és que aquí el problema no és que es faci amb rigor, sense rigor, o posar en valor o no posar en valor. Aquí el problema és, aquí hi ha hagut un xoc de trens, que això no és normal. Això és com si hi hagués un regidor de comunicació que es portés a matar amb la tele, o la tele a matar amb el regidor de comunicació, no s'entenguessin i comencés a haver-hi un castell de focs. No funciona.
No funciona. A veure, si hi ha un regidor del tema i hi ha un casal, s'han d'entendre, i si no s'entenen, tenen un problema. Pues que, i si tenen un problema, pues l'alcaldessa l'ha de solucionar. De fet, segons comenten des de l'Associació de Jubilats, en un punt se'ls va dir que el casal del jubilat el gestionaria un altre regidor per salvar aquest problema. Però finalment, clar, imagino que el regidor devia dir, home, això no va així, no? Tampoc, no? Això és el perill dels... I llavors ells es van pensar que els hi canviarien el regidor i al final no els hi van canviar. I això va tornar a ser un altre problema. Això, a veure, de veritat, que passin aquestes coses el 2013, quan ja fa molts anys que sabem, m'entens, que tenim democràcia i que les entitats s'autogestionen i que hi ha subvencions... I que acredit haurien d'estar les entitats. Però I que no tenen 18 anys, que són jubilats, com tu dius, que saben perfectament el que es fan. Perquè tenen prou experiència, no? No, i a més que jo entenc que això també pot ser un desajust, en aquest cas, a l'equip de govern. Hi ha un pacte i, evidentment, segurament, si anéssim a mirar el programari, igual en el programari trobaríem l'arrel d'aquest problema, de què cada un pensava fer de la seva manera. Però jo entenc que quan un té un equip de govern i té un pacte ha de consensuar, no? I dir, bueno, tu ets regidor i aquí fes el que tu vulguis de... Tu ets el regidor de la gent gran, fes el que vulguis amb la gent gran. Tu ets el regidor de comerç, fes el que vulguis amb el de comerç. No, hi ha d'haver una línia, com a mínim, que cal aquí de govern, per la senzilla raó, que com aquí de govern et sentis mínimament còmode donant suport en aquelles línies. Però per això deia jo que el govern té un problema. El govern té un problema intern, això és evident, perquè si no, no et dimiteix un regidor, després li dius que no, un diu una cosa que faran una auditoria, l'altre el desmenteix, home. De totes maneres, al final, crec jo, intueixo que aquest problema és un problema de caire personal. Al final és un tema que possiblement no s'entenen el president de l'associació o el secretari, no s'ha entès o no ha acabat d'haver-hi afinitat entre aquest regidor i, bueno... El que comentava, els gent jubilats són gent que ha passat molt i que no volen ser tractats minguneados, per entendre'ns, no? I que des de l'Ajuntament se'ls qüestioni res. El que vaig saber, que és per desconeixement meu, perquè a vegades s'intenta saber coses que no entenc, és que existeix un segon casal dels jubilats a Cardedeu. Ah, sí? Aquesta és l'altra qüestió que també va portar... Un alternatiu. Bueno, no sé si és alternatiu o simplement és per polvorí dels jubilats, que està ple i donar un altre servei, però existeix. Bueno, pel que jo sé... Però aquest segon casal de jubilats és un bingo. No sé. No és un casal de jubilats, és una sala preparada per jugar al bingo. S'està destinant un espai... Aleshores, clar, tampoc, ara jo no sabria dir-te si és perquè no s'hi cabia allà i per proximitat s'ha fet un altre. No, la qüestió és que, fruit de les retallades en els pressupostos, l'Associació de Jubilats va decidir tancar el mes d'agost, el passat mes d'agost, i sembla ser que el regidor de gent gran, Jordi Abad, que per altra banda deia, ho va justificar dient que també era una promesa electoral, va muntar durant el mes d'agost un casal a la Tèxtil Rase perquè els jubilats que això no tenien... Això em sembla bé, això em sembla doncs, bé. Poguessin anar. Va ser un èxit molt gran i va decidir fer-ho doncs, de manera regular. I això també ha generat un cert neguit... Disculpa, això què vol dir? Que al marge de l'agost es continua mantinguent aquest segon... Ah, bueno, doncs aquí està el conflicte, no, potser? Aquí apareix... També forma part del conflicte, que hi hagi aquests dos casals, ara, no? Bueno, és una despesa per l'Ajuntament, això, no, al final, que hi hagi dos casals. Al final, això s'ha de pagar entre tots. I la falta d'entesa... Home, hipotequen vegades... tot un espai de la Tèxtil Rase, important. Aquest segon casal, perquè és permanent, entenc sí, jo. Sí, està muntat en un dels laterals de la Tèxtil Rase, pels que no hi estigueu, no hi aneu habitualment, ja sabeu on és, al costat del pavelló, que és una sala molt gran que està partida en tres. Es pot obrir, diguéssim, i fer una part més gran, però no, habitualment està partida en tres i les entitats doncs, van en algun d'aquests espais. Doncs una d'aquestes tres parts ara està... hi ha aquest casal doncs, amb unes taules i on fan activitats... Podeu gestionar un altre grup de jubilats. L'Associació de Veïns de l'Estalvi. Ah, vale. Vale, vale. Aquest vale, vale? No. Ara s'han passat les coses, no, per què ho dius així? No, per res, en absolut. De totes maneres, jo crec que, jo insisteixo, és a dir, la feina d'un ajuntament és que les coses funcionin. Jo no sé si el casal dels jubilats funcionava o no, però en tot cas, jubilats... tenir portades al 9-9, articles de premsa i tot aquest... Això jo crec que no és l'ideal, no? Perquè sí. Les coses flueixin amb harmonia en un municipi. Si el casal de jubilats és una associació, l'associació com a si funciona.
des de l'Ajuntament, què poden imposar en quant a decisions en aquesta associació? No deuen poder imposar absolutament res. Quin és el problema? Que han volgut imposar algun tipus de... d'activitat o de forma de funcionar. Ara m'hi també ens sap greu que no estiguin aquí, ni el regidor de gent gran, ni ningú del Casal dels Jubilats, perquè, sincerament, haurien de ser ells que estiguessin aquí explicant-nos a tots què és el que ha passat. Bé, com dèiem, la nostra intenció era, com a mínim, que es poguessin expressar davant de les càmeres, però després de les darreres setmanes es veu que ja devien estar tots molt cansats. Alguns, fins i tot, ens havien dit que els seus advocats recomanaven que es mantinguessin en silenci. Per tant, la cosa ha arribat a un punt una mica... De vegades, el millor per resumir aquestes coses, quan menys en parlis millor, no? Perquè a vegades les coses, quan comences amb un... declaracions i contradeclaracions, el que fas és complicar. Ja, però és que han fet tard, eh? No, no, ara hem fet tard, sí, però això hem fet tard. El que passa és que, disculpeu, per això feia aquesta exclamació quan m'has comentat que era de l'Associació dels Estalvis, que part de la llista del partit d'en Jordi Abad, o part, o algunes persones en concret, eren gent que estaven dins l'Associació de Veïns dels Estalvis. Llavors aquí poder hi ha una mica, no hi ha intenció de sectoritzar el poble, però poder hi ha una mica com un nucli dels Estalvis i l'altre és un nucli més del centre del poble, crec, eh? Crec que es podria donar... Sí, de fet, qui criticava part de la gent que critica aquest segon casal ho fa dient que és una mesura electoralista. Per això, no? Perquè és a l'estalvi... Cadascú la seva, perquè jo crec que Convergència... Home, doncs encara pitjor, no? Utilitzar els avis per fer mesures electoralistes. Bueno, pagant sempre un entrepà i tots enviant els mítings als avis. Bueno, això perquè s'han deixat, eh? Bueno, perquè... Tenim els criteris a l'hora de valorar si cal un segon casal o no, si cal, no sé, un problema d'espai, per exemple, està saturat, és una opció, no? Si està saturat, cal plantejar... Potser amb la gent gran cal plantejar les distàncies, també seria una opció, dir, bueno, i tenim un problema. Sí, és cert. Si la gent està a l'Estalvi o està al Poble Sec, venir fins aquí és un problema. Totes aquestes coses podrien ser el que portessin a prendre una decisió. No el fet que hi hagués un conflicte d'interessos aquí entremig. Això seria, que es fes per un altre tema, no? Entenc que si s'ha fet hi ha d'haver-hi un mínim de criteris aquests, que no sé si és en el cas, si el casal està saturat, si és que no vas a jugar i no hi ha espai, o no hi ha prou... forats per fer totes les activitats perquè hi ha més gent. Això podria ser el que generés, en aquest cas, un segon. Tenir que arreu les distàncies tampoc són tan grans com perquè... Però sé que hi havia en el programa electoral del Jordi Abad, em sembla que una de les opcions era precisament o posar un casal d'avis o no sé, una secció. Tenir un espai pels avis. Si aquest senyor portava això al programa i el Ferran Giró, el normal és que vulgui tornar. Sí, en certa manera no està actuant malament, crec jo. En Jordi Abad, i més si està al programa. I també hi ha aquest tema de proximitat, que s'ho tenen més a prop i si hi ha una certa saturació a l'altre... Passa que si fos un tema de proximitat, potser... No sé si l'enfadat. No, dic, el testi ràcid no és el lloc. Home, sí, per tota la part dels estalvis, en certa manera també del Poble Sec, també queda bastant al centre. Aquests espais ja en lliures per poder fer això, no? Espera, Dani, jo no sé si t'actuen bé o malament, però si els avis estan enfadats, molt bé, no deu estar... No, jo dic fent una segona línia, un segon casal dels jubilats, si tampoc representa una gran despesa, perquè el local ja és municipal, per tant no s'ha de pagar lloguer, només es consisteix en posar llum i una mica de calefacció... A l'hivern tampoc ha de ser un gran... El problema és quan el Jordi Abad aquest s'enfronta amb el president, amb l'associació de la clàssica de jubilats i els comença a qüestionar què fan amb el pressupost. I de certa manera fent una acusació implícita que se l'estan embutxacant, pel que entenc, no? Pel que entenc, aquí està el problema. Perquè no sé si tenen pressupost també. Ben justificat... Sí, no. Jo crec que aquí no hi ha ni bons ni dolents, i entenc totes les parts. Però la meva pregunta és, aquesta segona associació de jubilats té subvenció també? O no, es desconeix? Teòricament funciona amb recursos... La intenció és que funcioni amb recursos propis. Per comprar el bombo del bingo? Ja tenen un servei de bar amb el qual... Em sembla molt bé això, doncs em sembla molt bé. Que també hi hagi... Bé, canviem de tema. Hem estat una estona parlant d'un dels temes més polèmics de les darreres setmanes a Cardedeu. Ja l'hem arreglat. Ja està arreglat. Ara que es mirin les parts, que es mirin el programa i aviam si, escolta'm, si acosten posicions, que al final és el que tot volem. I que la vegada que els convideu que vinguin. Jo, com sempre, defensant el sector, no? Però és que és veritat, si tenim la tele, ja prou que costa. Els convideu aquí, han sortit ja tota la premsa. No costa res la crida de la tele i venir i explicar-ho, perquè la gent, quan ho expliques en paraules, que no tens el límit del paper,
a vegades s'entén molt millor. Bueno, jo faig aquesta crida a favor de la tele. Una crida que, evidentment, no puc fer més que subscriure. I passem ara a un altre tema que en el seu moment també se'n va parlar bastant per la polèmica que va generar el tancament, diguem-ne, del Tarambana o la fi d'aquesta concessió d'aquest espai cultural que estava ubicat al costat del centre cultural. Bé, la bona notícia, diguem-ne, és que el Tarambana ja torna a estar obert, ha obert aquesta setmana, aquest passat dijous, al carrer Vellsolà, amb la cantonada amb el carrer Barcelona, justament al barri de l'Estalvi, que ara en parlàvem, molt a prop, de fet, de l'Associació de Veïns de l'Estalvi i també de la Tèxtil Rase. Està de moda el barri. El barri està... Sempre ho ha estat. El barri està en alça, exacte. Segur que els en el barri estan molt contents. De fet, prop de 100 persones estaven esperant ja l'obertura, hi havia persones esperant al carrer que s'obrís el Tarambana, un nou espai de 600 metres que va quedar petit durant bona part del vespre. Jo mateix vaig tenir ocasió de ser-hi i realment no s'hi cabia. Hi va haver menjar, a veure i una actuació d'en Pep Bou també. No sé si algú de vosaltres ha tingut ja ocasió de veure el nou Tarambana. Jo hi vaig ser també a la inauguració i el que sí que li vaig dir a l'Andreu, i en aquest cas trobo que és fantàstic que una iniciativa d'aquest tipus la puguem tenir a Cardedeu, un local amb les prestacions que pot arribar a donar, amb les iniciatives que porten ells, i això promet molt. En temps de crisi, podem estar orgullosos de tenir els cinemes Verdi, perquè és una cosa que, carai, però jo penso que el Tarambana és una d'aquestes coses que dona un fet diferencial al poble. I aquí està l'esforç d'un grup d'emprenedors que, a partir d'una crisi, ja no tant la crisi econòmica, sinó d'una crisi, i aquí també potser ens hauríem de remetre al mateix que ha passat amb el casal del jubilat, no? Aquesta crisi de partir de... Aquí en cas és diferent, perquè hi havia un negoci, era un particular amb l'Ajuntament. A partir d'aquesta crisi n'ha sortit un nou Tarambana que jo crec que amb moltes més oportunitats. I això, a mi com a cardedeuenc, em trobo que està molt bé. L'oportunitat d'anar-hi o no anar-hi, però de tenir aquell espai, és l'espai que és un luxe. Tal com han acabat deixant, amb els espais grans, amb els diferents espais que tindrà. Trobo que està molt bé. I no hem d'oblidar que al costat del centre cultural hi segueix havent un local, que properament també serà reobert amb una altra empresa que el gestionarà i que, pel que sembla, també té intenció de ser un espai, no només un bar, sinó un espai on passin coses. Per tant, mira, una mica com en el cas del casal, que ara tenim dos casals, ara tindrem dos, entre cometes, dos Tarambanes. Ara cal veure si hi ha públic suficient pels dos, perquè, com dius tu, un espai ple d'oportunitats, que estava vinculat a el que és la cosa pública, perquè, clar, és un espai municipal gestionat per una empresa privada, és cert, oportunitats que s'acaben de perdre i que ara han passat estrictament a ser privades en el nou Tarambana, que, òbviament, amb una vinculació personal que hi tinc, espero que els hi vagi fantàsticament bé, però, bueno, que és el que deies tu, no? Ho teníem allà al costat del teatre, ho teníem en un espai públic, funcionava molt més enllà de Cardedeu, perquè jo, que treballo per diferents pobles de la comarca, el Tarambana, com l'Aliança de Lliçà, abans era com un puntal, no? Doncs el Tarambana, ara tothom en parla. Ai, el Tarambana de Cardedeu, el Tarambana de Cardedeu. Bueno, doncs tant de bo que els hi vagi tan bé com els hi havia anat, perquè han fet escola. Penso que moderna, i amb això d'aquesta Aliança de Lliçà, de Sant Celoni, aquests llocs, però amb actualitzada, no? Sí, no, però hi teníem un espai que funcionava, que ja era bo en el seu espai, i aquesta crisi, un altre cop, per malentendre, ha provocat això, segurament, potser que acabem valorant-ho com a sort, no?, d'aquesta crisi, que aquest nou espai acabarà sent millor que l'anterior. I en tindrem dos, escolta, jo penso. El que passa que els que hi han passat, t'asseguro que no en deuen estar gens... Imagino que no, però jo a vegades ho penso, mira, escolta, coses han anat així i ara en tindrem dos, doncs mira... Al final potser haurem guanyat i tot. Tampoc s'ha de deixar de fer la crítica si en un moment donat les coses no es van fer bé. Clar, potser ara sí que sortiran guanyant o hi sortirem guanyant tots, però vaja. Està per veure, ho promet, però està per veure. Però ara també el que hem d'esperar és que el Tarambana funcioni molt bé i no sé com es dirà aquest lloc nou al costat del teatre, no sé si poden posar el mateix nom o no. No, el nom és, suposo que és... Clar, que també funcioni, perquè clar, també és un contacte... per concessió pública, ha de funcionar, perquè si no són uns diners públics que també es perdran.
Home, jo sobre aquest tema, i en general, sobretot la intervenció de l'administració pública i aquest excés de normatives, etc., trobo lamentable el que va passar amb el Tarambana. O sigui, que l'Ajuntament, un local que funcionava, que cobria una activitat cultural que l'Ajuntament no donava, que hi havia bon ambient i tot plegat, i que els hi vinguin i els hi diguin, segons la normativa nova, normativa municipal, els ha de fer aquestes reformes i us ha de gastar 40.000 euros, que és el que els hi van demanar, ho trobo una bestiesa. A fons perdut. Bueno, a inversió pel local. Però bueno, inversió, clar, però el local no era d'ells. Clar, és perquè es quedi el local. O sigui, ho trobo lamentable. Però això es passa amb aquest cas i amb tots els casos. És patètic, no té un altre nom, perquè obliga en aquest cas, en una situació, en una època de crisi, en aquest cas l'Andreu i en Serra havien de fotre una inversió, com bé dius, en un lloc que no és ni seu, i que en qualsevol moment els hi poden fotre una batada, perquè encara que hi hagi un contracte firmat, es poden treure per un decret municipal i fotre'ls fora, clar, no té cap mena de sentit. És una crítica directa perquè ho trobo lamentable, I en aquesta línia creieu que en el futur... Disculpa. I a més posant en perill, perquè l'Andreu i en Serra han tingut l'iniciativa d'obrir un altre lloc, però posant en perill llocs de treball, gent que treballava allà, gent que era el seu mitjà de vida. I de cop i volta, perquè algun tècnic, no sé si va ser un cas d'un tècnic, un regidor de l'Ajuntament, li va dir, doncs mira, anem a regularitzar aquest local. Aquest local no compleix una normativa que, segons una normativa europea, barra no sé què, ha de tenir aquest espai per entrar als serveis, per entrar al lavabo. I per això tiren pel terra el negoci? Jo l'he trobat patètic. Bueno, i a part d'això, espero que els hi vagi molt bé, i li vagi molt bé també els que obren el nou Tarambana, com es digui, que és en Genís, l'Ino José i en Jordi, que jo crec que ho portaran molt bé també, espero. I espero que puguem competir i hi hagi públic per tothom. Jo personalment aniré als dos llocs. Això vol dir que han fet aquesta inversió de 40.000 euros? Sí, els nous adjudicataris en teoria l'havien de fer. Jo no sé què li va passar a l'Ajuntament perquè, clar, es van trobar, em sembla que... Semblava ser que la concessió quedava, el concurs quedava desert. I em sembla, estic especulant una mica ara, van haver de rebaixar una mica les condicions. Però en teoria sí que ho han hagut de complir. I a més, tu has de fer una inversió de 40.000 euros, que aquests 40.000 euros, en realitat, l'obra en si costa molt menys. La majoria és per projecte, amidaments, visats, revisió per part dels tècnics municipals. O sigui, la majoria és paperam i més paperam, que al final d'inversió i de totxanes hi ha molts pocs duros, però tot és això, anar retroalimentant l'administració. I en aquesta línia, creieu que en el futur, deia, un espai com el Tarambana hauria de tenir un tracte especial? Em vinc a referir, no oblidem que ara estan, com dèiem, al barri de l'Estalvi, envoltats de veïns. És de preveure que aquest espai, que fins ara estava abandonat, no hi havia res, per tant, era silenciós, ara esdevindrà sorollós. I ja sabem què passa aquí, a molts llocs. Hi haurà segurament queixes pel soroll, etcètera, etcètera. Com creieu que s'ha de gestionar això? Ha de tenir un tracte especial pel fet que sigui un espai cultural, etcètera, etcètera? Depèn del soroll, no? O què entenem per soroll? Amb aquestes coses, això està bastant estipulat, que és el soroll que se senta i el que no se senta, no? I tant la gent del Tarambana com els altres saben quins són els límits. I els límits, evidentment, sempre hi ha un dia que es passen o no, però també està en funció de... Jo no sé, això una mica... Clar, és molt fàcil dir això després que, i ser obeir, no? Però vull dir que en aquest aspecte la cosa deu estar mínimament regularitzada i ells deuen ser conscients de que han de mantenir aquests paràmetres. Llavors els primers interessats en que els veïns no tinguin molèsties. I els veïns tenen raó de queixar-se quan realment el soroll passa dels límits legals, i etcètera, etcètera. Però hi ha veïns molt susceptibles, també, eh? I més quan hi ha aquest tipus d'activitats. O sigui, clar, ara realment es corren aquest risc. I després també hi ha veïns que fan una trucada, simplement truquen a l'Ajuntament de manera anònima, i després ja depèn de l'Ajuntament, si actua d'ofici, si exigeix que es presenti una denúncia legal, etcètera, etcètera. Jo crec que tindran l'inconvenient que, clar, en certa manera han sortit una mica rebotats d'allà. I l'Ajuntament serà poc... els donarà molt poc marge de maniobra. Tinc aquesta impressió, eh? Però en quant al so, sempre hi ha un màxim de decibels que es poden fer o no. Sí, però clar, no és tan senzill regular-ho, això. És a dir, un local, tu pots ser veí i considerar que està fent massa soroll, no? Llavors has de fer una denúncia, en teoria. Llavors es presenta a un tècnic municipal amb mesurar-ho. A quina hora ho mesura? Com ho mesuren? Home, però a veure... Com dius tu, l'Andreu i l'Aleix són persones amb les quals es pot dialogar de tot i que
si algun veí algun dia es molesta per alguna cosa, abans de fer una denúncia, el normal és baixar i dir, a veure, nois, bueno, ja, però... pactem el que diem, no? Les formes, parlar-ne, dialogar, vull dir que no cridem al mal temps, que entre que ells ja saben el que es fan i que els veïns han guanyat un espai cultural únic a la comarca, a veure, esperem. Esperem que efectivament els hi vagi bé, tant amb ells com els nous que obrin i que al final en puguem gaudir tots. Canviem de tema, traspassem les fronteres de Cardedeu, però no gaire, perquè ens anem fins a la Roca. Fa unes setmanes, Value Retail, l'empresa que gestiona la Roca Village, va anunciar la millora del complex comercial. Concretament, va parlar d'una inversió de 30 milions d'euros i d'una ampliació de 6.500 metres quadrats. Les obres començaran aquesta primavera i acabaran, està previst, l'estiu del 2014, quan s'espera que hi haurà aleshores un total de 140 botigues, 40 més que ara. Evidentment, també s'ha parlat de llocs de feina. L'empresa estima que es crearan 300 llocs de treball, 200 d'ells directes. És una bona notícia o no és una bona notícia? A veure, el botiguer de la taula... El botiguer de la taula, com ho veu? Comerciant. Home, jo penso que des del punt de vista... no hi ha una resposta concreta, perquè segurament des que es consumiri seran valorables de maneres diferents, no? Però a veure, partint de la base que els centres comercials, com el tant, no aquest, en general, no porten massa res de bo al comerç de proximitat. Aleshores, com més lluny els tinguem, i si no hi són, millor. Per conducta, no? Vull dir, això normalment és així. Nosaltres quan creiem que el comerç de proximitat té una diferenciació respecte a l'altre, que se maltracta, que és una sèrie... El dia a dia et coneixen a tu, donen un servei en una qualitat en el qual no ho trobaràs enlloc. Dit això, aquest cas concret, home, valorar no sé quants llocs de treball més seran, no es pot dir que és una mala notícia. Perquè, clar, en aquests moments no és una mala notícia. Per molt precaris que siguin aquests llocs de treball, perquè acaben sent precaris, perquè la gent que treballa allà treballa en unes condicions que no són gens bones, que van a treballar avui i no saben quin horari fan demà ni la setmana que ve, perquè van funcionar les ventes... Bé, és això. Aleshores, això és una cosa a valorar. L'altra cosa a valorar és... Nosaltres ens repercuteix en el comerç i en el poble. Intenteu anar a Barcelona un dia. Aleshores, si fem coses d'aquestes i no tenim solucionades els accessos, no tenim solucionat tot el que... tot el que comporta tot aquest flux de gent, tenim un problema. Jo volia fer dues preguntes al Rafel, dues en una. Realment us perjudica el Valorret, la Roca, als botiguers de Cardedeu? I segon, no en traiem res, Cardedeu, del centre comercial de la Roca? O sigui, per una banda, si realment us perjudica, perquè jo, personalment, ho veig totalment compatible, però clar, jo no hi treballo en això, i per l'altra, si no en traiem cap benefici, cap... La primera és, ens perjudica, sí, segurament en diferent mesura segons quins tipus d'establiments. La gent del calçat, la gent de la moda, doncs sí, afecta. Afecta per la senzilla raó, perquè si això és allò que està aquí, estàs a Vilafranca, segurament no t'escaparies un moment a veure si trobes unes sabates. I estaries més propens a anar a buscar les sabates. Vendre aquestes coses de la mateixa marca a preu rebentat, això acaba afectant a una part important del comerç. Ja et dic, segurament més els que estan lligats a la moda o al calçat que no pas a un altre que igual es dedica a vendre doncs, tot el que és el sector d'alimentació, no? Que potser no afecta tant. Què ens porta? Si no aporta absolutament res. Aquí també hauríem de matisar. Jo crec que podria aportar, i dic en cometes, però que no aporta res. Intentar creure que els 3 milions que diuen de persones que hi passen i no sé quantes més acabaran passant per la Roca ens poden aportar un benefici a Cardedeu, jo crec que és no conèixer ben bé. Per dir aquestes coses, un ha d'estar estudiant una mica quin tipus de públic va a la Roca. És un públic molt dirigit i molt concret, i molt dirigit vull dir que tu vens del Japó o vens de Rússia i en el teu plàning ja hi ha un dia que et porten a la Roca i et porten allà amb un autocar, et deixen allà, fas les seves compres i apa. I cap a Cardedeu no hi anem, ens anem a Lloret, ens anem a Barcelona. És el segon lloc més visitat després del Museu del Barça en aquest país. El primer és el Museu del Barça, el segon és la Roca. Això ja diu molt, no? Aleshores aquesta gent no té una...
també n'hi ha interès, no per, per Cardedeu, ni per la Roca, ni per Granollers, ni per res que surti d'allà dins aquelles parets que tenen. I això hi podem fer nosaltres alguna cosa? Jo crec que pretendre que d'allà tenim una solució pel comerç de Cardedeu és una fal·làcia, no és així. Ara, que d'allà podem fer coses, però no més que el comerç, sinó institucionalment des de l'Ajuntament o des del Consell Comarcal o des de llocs, bueno, podem fer coses, sí que podem fer coses, podem explicar-los qui som, però per explicar-los qui som i per pretendre que algú vingui a Cardedeu, els hi hem d'oferir alguna cosa. Aleshores hem d'estar segurs que el que tenim a casa per oferir-los pot ser mínimament de l'interès d'ells. I en aquests moments, sincerament, tal com està ara, no crec que hi hagi res que atenti molt en aquella gent. Mm-hmm. Hi ha possibilitats, hi ha el sector gastronòmic, hi ha una ruta raspall que ben explicada i ben plantamada podria arribar a ser un paquet tancat que podria fer que algun... Home, hi ha més els estrangers amb el modernisme. Com el modernisme, si els hi vestim de Gaudí, podríem arribar a desplaçar, però crec que la part important és que això sempre va amb un paquet tancat i segon que hi ha d'haver alguna cosa darrere, no simplement portar la gent, l'agafem, la posem aquí, perquè els posem un dissabte a la tarda a Cardedeu, o un diumenge, o el dia està obert, i què fem a Cardedeu? Els haurem de portar el tarambana, perquè si no... Els haurem de portar el tarambana i no és que no hi hagi una oferta comercial bona, però no és la que aquest senyor té intenció, no? Perquè a base de borregos no crec que els... I també que suposo que si es vol capgirar una mica la truita i poder aprofitar tot aquest flux de gent perquè també vinguin fins al poble i gasten al poble o facin alguna activitat cultural al poble, l'empresa de la Roca, o sigui Valor Retail, hauria de jugar també aquesta carta, perquè clar, ells han de jugar doncs, amb les empreses amb les que tenen tractes, amb les agències que els hi porten els russos i els xinesos, o des d'allà mateix fer propaganda dels municipis veïns. A canvi de? La Roca, bueno, no ho sé, a canvi però, de res. No sé si te'ls enviarà fora del seu. No, però que quan, jo què sé, però bueno, que es, quan, si es troben maneres, si no comptes amb la col·laboració de Valor Retail, oblida't. El que crec és que si tu vas a Valor Retail i allà hi ha una petita oficina d'informació, allà hi hauria d'haver alguna cosa que ni que sigui... Per això surti Cardedeu i que hi hagi, es va fer des del museu no fa gaire un petit díptic, un folletó que explica algunes coses a Cardedeu, doncs algun element d'aquests hi hauria de ser allà, hi hauria l'oportunitat ni que sigui per error que s'ho troben. No? Quan vas a la Roca no hi ha ni un cartell de Cardedeu. No. O ja saps on és a Cardedeu o... No, a més que surts de l'autopista i dones la volta així i entres a... Sí, és que clar. No... És que de fet el model de negoci d'aquesta empresa, Valor Retail, és el que fan és construir aquestes edificacions, aquest poble, i llogar aquest espai. I el lloguen a canvi d'un 17%, sembla que era un 17% de la facturació d'aquella botiga. I per això són itinerants, van canviant les botigues. O sigui, clar, Cardedeu hauria d'oferir un 17% del negoci, de la despesa que poguessin fer aquesta gent, si no aquests inversors no els interessa per res. No sé si m'explico. No els podria interessar com un valor afegit a la proposta comercial. Tota la gent que surt d'allà i gasta els teus diners fora d'allà ja perden aquest 17%. No sé si m'explico. Sí que podrien tenir aquesta... Si van a dinar a Cardedeu, no es queden a dinar allà. Podrien tenir... Mira, aquesta... Molt més bé Cardedeu que allà. Això el senyor Valor Retail igual no... Home, doncs, que s'ho passo a mirar. Jo veig molt complicat, Francament, jo veig supercomplicat. Sí, la Roca també ho està intentant. El que s'ha de fer és fer alguna cosa, evidentment, dins de les teves possibilitats, com a mínim que en algun moment algú li soni el nom de Cardedeu. Sí, exacte. I que li digui, Cardedeu, o alguna cosa a nivell d'imatge. I el problema no és només Cardedeu, perquè des del municipi de la Roca, des de l'Ajuntament de la Roca, a mi també em consta que estan intentant de totes, i no només amb Valor Retail, sinó amb altres empreses que puguin oferir serveis, no sé, el que sigui, però que hi hagi un joc del municipi, no? Que el municipi entri a formar part i pugui aprofitar això, perquè la Roca encara se n'aprofita menys. Molt més lluny que n'aprofita d'una manera. Bueno, té els impostos, però em refereixo que... La Roca té una cosa allà que li dona i que sap que d'aquests diners que entreu els pot reinvertir en promoció econòmica pel seu poble i que això tindrà un repercutiment. Cardedeu no té ni això. Cardedeu, això li interessa a la Roca. Té les molèsties de que a l'embús tu vets a Cardedeu i vas i entres per l'autopista. Però bueno, que trobar la fórmula és molt difícil perquè no és només Cardedeu, hi ha més d'un municipi que ho està intentant. La Roca també té atractius i té el castell, etcètera, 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 i té el parc prehistòric i bueno, i ara
té una sèrie de és que jo crec que no hem de perdre de vista el públic qui va. I tampoc hi ha la manera, no? Tampoc hi ha la manera perquè és això. Van allà, compren, gasten pan i marxen. És que res, jo crec que res. Jo crec que si no entren les agències internacionals, aquestes que fan els paquets, i venen i diuen, bueno, vostè té aquest castell, té un d'això prehistòric, i vostè té la ruta Raspall, i té no sé què, i a més aquí muntem tres restaurants amb cuina catalana d'aquesta bona, que no sé què... Exacte, és que més que anar al Rock and Factory, com es diu, mai em surt, però... Valor Retail. Més que anar... És l'empresa, i Rock Village és l'espai. Però més que anar a parlar amb aquesta gent, és el que deies tu, és anar a parlar amb els que formen els paquets turístics i per si els hi pot interessar com a valor i com, bueno, com a proximitat o les atractius que pugui haver aquí. Però naturalment jo crec que els que exploten aquests locals no els interessarà en absolut, ja. No, ni els interessa ni... En fi. Bé, doncs se'ns acaba el temps, veurem com acaba tot plegat. Abans d'acabar, però, sí que m'agradaria comentar un altre tema que teníem previst comentar, no ens donarà temps de comentar-lo a la tertúlia, però sí denunciar-lo, i és que la setmana passada van començar les preinscripcions escolars. A Cardedeu ho han fet, com en d'altres poblacions, amb retallades, concretament una línia de P3 menys al Corbella i una altra a les Aigües, dues línies de P3, evidentment les protestes ja s'han fet sentir, el Departament d'Ensenyament diu que en principi no faran falta perquè sobraran places per la reducció de la natalitat i per la de la immigració. Hi ha menys natalitat, menys immigració, per tant, doncs, sobraran aquestes línies. Veurem com acaba. Des de Cardedeu, però, recorda a la Generalitat que aquí tenim la particularitat que estem envoltats d'urbanitzacions i que, per tant, les dades dels veïns de fora de Cardedeu no surten en el cens de Cardedeu, però que s'han de tenir en compte perquè alguns tenen germans a les escoles, se'ls ha d'escolaritzar, etc. En principi, això és una mala notícia, si és que realment acaben faltant aquestes places. Suposo que amb això estem d'acord, no? Fixa que tornem al mateix problema de tots els temes que hem parlat. Falta de diàleg entre el problema i la institució que el regeix. Segurament, això és veritat, no? Falta aquesta baixa natalitat, però fer això sense parlar amb els que són, els que trepitgen el terreny, els que diuen, escolta'm, per què aquesta escola, per què l'altra, per què aquestes places, si realment farem una inscripció i n'hi ha tantes, torna a haver-hi un problema de falta de diàleg. Perquè el departament, diguéssim, no li ha preguntat al poble ni a les escoles, és aquesta la solució o potser ho podem fer d'una altra manera? Tenim més nens, no? Comptem que hi ha nens que són de fora de la població, com deies tu, que estan estudiant aquí i tenen germans i igual són de Cànoves o són de les organitzacions. I això des del departament, allà es veuen els números quadrats, no? I això així ho quadrem i aquí ens talla. I això ens torna a portar al mateix problema, sempre a la base aquesta del diàleg. Bé, per acabar, una bona notícia, diguem-ne, que és que avui ens han anunciat des de la direcció del CES Pla Marcell que en l'últim Consell Escolar s'ha acordat convertir la secció d'institut en institut plenament per poder oferir un nou cicle formatiu que entrarà en vigor a partir del curs que ve, és el cicle formatiu de tècnica en educació infantil. Per tant, doncs, allò que es diu, no? On es tanca una porta sobre una finestra, per tant, tindrem un nou cicle formatiu a Cardedeu, que això sí que és una bona notícia. Sí, està bé. Clar, si és de tècnic amb educació infantil, dius, i la natalitat està baixant, però... És curiós, no? Una de les línies menys de P3 i tècnics en educació infantil per l'altra banda. Esperem que en el futur tinguin més sortides. Sí, sí, ens quedem amb aquesta observació. Dani Baró, bona nit i moltes gràcies per venir. Bona nit. Clara Armengol, moltes gràcies també per ser avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Rafael Mas, bona nit també i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. I Carme Homs, bona nit també. Esperem que tots quatre repetiu aviat en aquesta tertúlia al Borreus i Carquinyolis. I a vosaltres, doncs, res més, també agrair-vos la vostra atenció. Recordar-vos, com us dèiem al principi, que estem en plena campanya de captació de socis per intentar, doncs, mantenir viva aquesta televisió. Actualment estem en 150 socis, però ens en falten aproximadament 200 més. Per tant, ens queda molta feina per endavant per aconseguir que la tele pugui continuar, ja no com fins ara, sinó com fins fa uns mesos, amb un Cardedeu informatiu on us puguem informar puntualment de tot el que passa al nostre poble i no només d'una miqueta. Per tant, doncs, esperem que us feu socis a través de la nostra web www.rtbc.cat. Res més, molt bona nit i fins dilluns vinent.